El nostre convidat d'avui és un personatge que no us deixarà indiferent. Nascut a Yokohama el 1953, en Kotazawa és un escriptor, professor universitari i traductor que ha dedicat tota la seva vida a l'estudi de la cultura catalana, esdevenint un autèntic pont entre Catalunya i el Japó. Doctorat en Estudis Hispànics a la Universitat d'Osaka i en Filologia Catalana a la Universitat de Barcelona, té una llarga trajectòria d'estudis interculturals entre Catalunya i el Japó. Ha traduït nombroses obres de la clau de la literatura catalana al japonès, com La pell freda, d'Albert Sánchez Pinyol, Camí de Sirga, de Jesús Moncada, i també és responsable de la monumental traducció del Tirant lo Blanc al japonès, entre moltes altres. També és escriptor i ha publicat nombrosos llibres sobre Catalunya i la cultura catalana al Japó. Per exemple, Petita enciclopèdia de Catalunya, Diccionari català-japonès i japonès-català, o Biografia de Gaudí, Gaudí i la voluntat del temps. Tot i que el seu llibre més venut és Petita història de Catalunya, que compta amb 5 edicions augmentades i ha venut més de 30.000 exemplars. També ha escrit alguns llibres en català, com Catalunya i un japonès, el 1993, o Dietari d'un japonès, entre el terratrèmol, el tsunami i la fuga de radioactiva, el 2012. La seva feina ha estat reconeguda amb la Creu de Sant Jordi, el nomenament com a membre d'honor de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana o el Premi d'Afers Exteriors del Ministeri d'Afers Exteriors del Japó. Avui tenim, doncs, un convidat de luxe. Dit això, comencem. Kotazawa, benvingut al blog Hana Monogatari. És un autèntic plaer poder-te tenir aquí. Llavors, per començar aquesta entrevista, m'agradaria preguntar-te, no?, que a vegades passa que els currículums, com aquest que tens, que és molt espectacular, diuen molt sobre què fem, però molt poc sobre qui som. Així que m'agradaria que ens expliquessis també qui és una mica en Kotazawa més enllà del currículum, no? Bé, és una pregunta molt difícil de respondre, perquè descriure una persona globalment no és gens fàcil. Si es tracta de mi mateix, encara més, no? Bé, però ho intentaré. Tinc el títol del doctor en la filologia catalana. I sóc un professor emèrit d'una universitat del Japó, però no em considero gens com un investigador, un estudiós. Sóc molt poc acadèmic. No estic per l'element abstracte. M'adormo llegint un llibre filosòfic, per exemple. Necessito una cosa concreta. En aquest sentit, compilar un diccionari o traduir una novel·la és una feina ideal per mi. Pel que fa als valors de vida, per mi el més important és la família, la meva família. Per a mi el més important és la família, la meva dona i els dos fills. Al Japó, tradicionalment, diuen que els tapirs, un tapir és un mamífer semblant a un elefant petit però sense trompa. I diuen que els tapirs s'alimenten, mengen els somnis dels altres. I nosaltres, la meva dona i jo, ara, com uns tapirs, com dos tapirs, ens alimentem dels antics records dels fills quan eren petits. Bé, això és una mica de la presentació personal de mi mateix. I vaja, pel que he anat sabent, la teva vida ha estat molt vinculada a Catalunya. D'on surt aquesta fascinació? Com descobreixes la cultura catalana? Bé, ho he explicat moltes vegades en diferents llocs, però torno a fer-lo
que va ser per una casualitat, pura casualitat. El meu primer contacte amb Catalunya era l'any 1978 i aleshores treballava en un banc japonès. I com que el banc volia obrir una sucursal a Espanya, a Madrid, abans que entrés a l'Espanya a la Unió Europea i necessitava persones, treballadors amb el castellà. Jo no sabia ni una paraula, jo no coneixia ni una paraula del castellà, però un dia em va dir que havia d'anar a Espanya a aprendre el castellà. I em van enviar a Barcelona. Fixa't, a Barcelona, eh? És que no sabia la llengua materna dels catalans és el català. Bé, jo vaig estudiar en una escola d'idiomes B perquè el banc pagava l'estudi. I mentre aprenia, avançava en l'aprenentatge del castellà, m'adonava que fora de l'escola, pel carrer, molta gent parlava una llengua que no comprenia, o sigui que una llengua diferent de la que aprenia a l'escola, a l'aula de l'escola d'idiomes. Allò va ser bastant xocant per a mi, no? Era un xoc. Hi ha una anècdota. 1978 era l'època del referèndum del primer Estatut d'Autonomia de Catalunya i moltes coses estaven canviant. Un dia, quan tornava de l'escola cap a casa, vaig veure uns treballadors canviant la placa del nom de carrer, d'un carrer. És que canviaven els noms més o menys franquistes, els noms originals o els noms normals, no? Diguem-ne. Però el que feien els treballadors eren enganxar un paper amb el nom nou del carrer per sobre de la placa antiga de marbre. Com que hi havia tants carrers amb els noms franquistes, no podia preparar el nombre suficient dels marbres en un temps curt, no? Aleshores, enganxava el nom nou del carrer. I aquella imatge em va impressionar molt. Em va semblar que expressava molt bé les relacions estretes entre la llengua i la societat, o entre la llengua i la política. I vaig acabar l'estudi del castellà i vaig passar a Madrid a treballar en preparant a obrir una nova sucursal. Però, de totes maneres, això va ser, diguem-ne, el contacte conscient, el meu contacte conscient amb Catalunya. Oh. Sí. Home, és impactant, no?, aquesta imatge del canvi dels noms sí. Del carrer. No?
A més, un moment històric molt clau, com va ser aquell moment del primer referèndum, la transició. Sí. I, és clar, durant la teva carrera també vas anar, diguéssim, també vinculant-te al català i tal, i al final vas acabar traduint nombroses obres de la literatura catalana al japonès. Quins reptes planteja traduir i editar literatura catalana al Japó? Perquè també em pica una mica la curiositat, no? Saber també quin tipus de recepció tindria aquesta literatura allà, no? Bé, en primer lloc, ara és molt difícil de traduir o publicar al Japó traduccions d'obres estrangeres. Si no és un best-seller com Harry Potter, hi ha una crisi molt forta al món editorial japonès i les editorials no s'arrisquen publicant obres desconegudes al Japó. No només les obres catalanes, sinó de qualsevol llengua. Bé, dit això, he pogut publicar els llibres que acabes de citar. Jo he tingut molta sort. Sobretot, he tingut molta sort amb el Tirano Brand i amb la Prosa del Diamant. Vaig poder publicar aquestes dues grans obres catalanes per una editorial, una de les editorials més prestigioses del Japó, Iwanami. Bé, no van tenir un gran èxit comercial, però l'acollida del món literari ha estat prou bona. Entenc, entenc. També una cosa que, bueno, em fa gràcia o també em resulta curiosa és que, bueno, a través d'aquests gairebé 3 anys que vaig començar aquest blog, doncs he conegut una mica o he tastat una mica l'experiència de divulgar sobre la cultura japonesa a Catalunya. Tu, amb llibres com Petita enciclopèdia de Catalunya o Gaudí i la voluntat del temps, has conegut molt l'experiència del que és divulgar sobre Catalunya al Japó. I també tinc curiositat per saber com és aquesta experiència, no? Perquè sent un país petit com és Catalunya, no? Doncs també tinc curiositat, no? Bé, d'interès per Catalunya sí que n'hi ha. Principalment gràcies a Gaudí i al Barça. El que passa és que els fans de Gaudí, els admiradors de Gaudí o del Barça, una part considerable d'ells no saben que són dues coses catalanes. Moltes vegades pensen que són espanyoles. Doncs la meva feina ha consistit en corregir aquest error i relacionar aquestes coses conegudes al Japó amb Catalunya i també apropar l'interès suscitat per aquestes dues coses cap a l'interès més general de Catalunya. I més recentment, el procés per la independència va servir també per atreure l'atenció del públic japonès cap a Catalunya. Però ara he de dir que ja no hi ha tant interès com abans per
el procés mateix. Val. Sí, bé, també això s'ha anat complicant una mica tota la política aquí aquests darrers anys i el tema del procés, fins i tot aquí hi ha també un esgotament important per part de la població, perquè també és una cosa que ha donat moltes voltes i... Sí. També, bé, són molts anys també a cavall entre dues cultures molt diferents, com són la cultura catalana i la cultura japonesa. Suposo que amb aquests anys d'experiència i d'intercanvi et deus haver trobat en algun moment doncs, amb algun xoc cultural, amb alguna situació estranya. Tens alguna anècdota relacionada amb això? Sí, certament són dues cultures molt diferents, molt distants, no? Però més aviat hi trobo més punts comuns que no pas punts, o sigui, més diferències entre els catalans i els japonesos. Vull dir, de la seva manera de comportament, principalment. Anècdotes. Fa molts anys, quan vivíem la meva dona i jo a Madrid, un dia la meva dona japonesa llegia una novel·la japonesa en un banc d'un parc madrileny. Aleshores, s'hi va apropar un home, un madrileny, i li va demanar: ¿Tú entiendes eso? Doncs, si no hagués entès, no hauria estat llegint el llibre, no? Que referint-se al japonès, l'home va demanar-li. I diria que això no passaria mai a Catalunya ni al Japó. Potser per a un estranger és més fàcil fer amics a Madrid que a Barcelona, a Catalunya. Però a Catalunya potser es triga més fer amics, però un cop amics és un amic per sempre. Vull dir que la distància personal o el concepte de privacitat és més semblant entre els japonesos i els catalans que no pas entre els japonesos i els castellans, no? Hi ha una altra anècdota. Quan vam venir a Barcelona a viure tota la família el 1994, els nostres fills eren encara més petits, encara petits, i volíem enviar el nostre fill petit, que tenia 3 anys, en un parvulari a prop de casa, un parvulari bo, i volíem, vam anar-li a demanar si hi havia una plaça per a ell, no? Vam arribar al setembre i naturalment no n'hi havia. La directora ens va dir que era massa tard. No sabíem que era tan difícil. Però al cap d'uns dies ens va trucar de l'horari i ens va dir que sí que n'hi havia. N'hi havia una plaça. No sabíem per què, però que bo, no? Que bé, no? I el nostre fill petit va poder anar entrar al parvulari. I en tornar al Japó al cap de 3 anys, la directora ens va dir que el nostre fill petit i havia pogut entrar
per una forta recomanació de la propietària del pis que jugàvem a Barcelona. Que ella havia enviat alguns fills al mateix parlorari, no? I però a la propietària no ens ho havia revelat mai. Aquest tipus de modèstia sí que es valora també a la societat japonesa. Bueno, aquestes són dues anècdotes que tinc ara. Sí, sí, home, són dues molt bones anècdotes, diria. Sí, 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 sí. Jo també crec que Catalunya i el Japó culturalment també crec que tenen molts punts en comú, fins i tot la manera de ser una mica, no, el que comentaves. També, diguéssim, amb aquests anys, a part de divulgar sobre Catalunya i el Japó, també doncs, recentment has publicat alguns llibres i projectes que busquen apropar doncs, el Japó a Catalunya. Jo amb aquests anys fent el blog també m'he adonat que, malgrat que el Japó és un país molt conegut i del qual es parla molt, també tant aquí a Catalunya com també a Europa, i sobretot últimament se n'ha parlat molt, no? És un país molt conegut, però també crec que a vegades és un país molt mal conegut, no? Hi ha molt de tòpic. En què penses sobre la percepció que hi ha una mica aquí a Catalunya sobre el Japó? Sí, quan dius que recentment el Japó està molt conegut a Europa, a Catalunya, deus referir-te, per exemple, a la manga, el sushi, ramen, aquests elements, no? Però sí, tens sí, raó. Sí, sí, el Japó està mal conegut a Catalunya. Però jo crec que això és inevitable. Qualsevol país estranger està mal conegut en qualsevol lloc, en un altre país. A Catalunya, per exemple, els països veïns com França, Portugal, Marroc, no poden ser coneguts perfectament. No es pot conèixer un país estranger perfectament. I aquesta impossibilitat de conèixer bé deu crear il·lusions que tens cap a les cultures exòtiques. El que podem fer és, com acabo de dir, és corregir errors o malentès del coneixement del Japó, a més de difondre el coneixement tant com puguem. Sí, sí, i tant, i tant. La divulgació al final també és una mica la clau, no? Per també permetre que tothom pugui conèixer més bé doncs, altres mons com són les altres cultures, no? Perquè en el fons també cada cultura és un món diferent, no? Llavors, recentment també, perquè puguem conèixer millor la cultura japonesa, vas començar un projecte molt i molt especial amb l'editorial Lapislàtzuli, que és una meravellosa sèrie de literatura japonesa en català que estàs publicant amb l'editorial. Parla'ns una mica de com es va gestar aquest projecte. Sí, precisament és un exemple concret del que acabo d'explicar, no? Avui dia, bastants autors japonesos estan traduïts al català. Murakami, Mishima, Tanizaki, i dos premis Nobel de la literatura, Kawabata i Oe, no? I alguns més.
El que passa és que diferents editorials publiquen les seves obres d'una manera caòtica, sense ordre cronològica ni res, no? I a més, cada traducció normalment no porta explicació de rerefons de les obres o dels autors. I d'aquesta manera, jo crec que és difícil per als lectors catalans copsar una imatge global de la literatura contemporània. Volia millorar una mica, encara que sigui una mica, aquesta situació. I vam començar a aquesta sèrie de la literatura japonesa de 10 volums. Sí, sí, realment un projecte molt interessant i és el que dius, no? Que és també un projecte que fa com tot un viatge, diguéssim, a través de grans clàssics de la literatura contemporània al Japó. Doncs una cosa que crida molt l'atenció de tota aquesta col·lecció de literatura japonesa en català també és el format, que personalment el considero un encert total, que, vaja, si els podeu veure aquí tinc l'últim, que el de l'home i fraumà, dos amo desai, que si us hi fixeu, el format, tot el format del llibre en si, la manera com està editat ens recorda molt el clàssic format dels mangas tankobon, no? Els diferents llibres de la col·lecció. De fet, les il·lustracions fins i tot ens recorden molt a les portades de manga, aquelles edicions rústiques amb solapes. De fet, aquí que tinc, per exemple, un volum de manga, doncs podem veure que realment s'assembla molt a una clàssica edició d'aquestes. Com vau arribar a aquest format i quin va ser també el criteri a l'hora de triar una mica els relats de la col·lecció? Sí, és que volíem que arribessin aquesta col·lecció a les mans dels catalans, als lectors catalans. No volíem que fos només per satisfer el nostre desig cultural, nostra satisfacció cultural, no? I sobretot volia que arribessin a les mans dels lectors joves, els catalans joves, perquè per la difusió de la literatura japonesa és molt important, són molt importants els lectors joves. Perquè la difusió sigui continuï en el futur, ells són lectors claus, no? I vaig pensar que seria millor aprofitar la popularitat existent de manga japonès. I sortosament vaig poder trobar una dibuixant jove, bona i amb moltes ganes de treballar. I aquí teniu aquest format. Sí. Jo ja et dic, la primera vegada que vaig anar, jo vaig a una llibreria de Banyoles, al lloc on t'he vist, i realment doncs, recordo que una vegada vaig veure un dels llibres de la col·lecció i de seguida allò em va cridar molt l'atenció. Perquè dic, m'alegro molt, m'alegro molt. Josep, dic, d'on ha sortit això? I també llavors... hi ha una... Sí, digues. Perdona, també hi ha una altra cosa. És que hi ha moltíssims autors interessants i
moltes obres interessants al Japó, però per a aquesta col·lecció, amb el mateix motiu, vaig triar les obres que tinguin el temari, els temes més o menys familiars als catalans. Per exemple, la geisha del volum primer, Midori Petita Geisha, i el harakiri del volum segon, el cas de la família Abe, i el sushi del volum sisè, l'aprenent i el seu déu, també les flors de cirerer, no em recordo ara quin volum era, però... El nou, el volum nou. El nou, sí. O sigui que això ha estat una mica el criteri de la teoria de les obres. Val. Entre moltes o moltíssimes obres interessants, no? Sí. Aquesta col·lecció de literatura japonesa en català comença amb una dona, que és Ichiyo Higuchi, amb aquell primer llibre de Midori la petita geisha. Això va ser una manera també de reivindicar el paper de la dona en el sorgiment de la literatura japonesa, perquè... Sí, sí. Si pensem sí, en sí, els sí. orígens, no? Sí, sé que sí. Sí, si pensem en els orígens, amb el període Heian, no? Trobem el principi de tot, no dones, com Murasaki Shikubu, Seisho Nagon, no? D'alguna manera. Sí, sí. Exactament. Volia subratllar una mica el paper important que han tingut les escriptores a la literatura japonesa. Però potser caldria fer una mica de precisió ara que t'has referit a l'origen, la història de Genji, de Murasaki Shikibu, que era del principi del segle XI, i també hi ha un altre assagista, Seisho Nagon, que té assaig del Kushi, Makura no Soshi. Però elles, la seva època era l'època de nobles, anterior a l'època de samurais. La cultura era diferent, no? I ja sota el domini, el govern de samurais, no va haver-hi tantes gaires escriptores femenines. I després de la reforma de Meiji, 1868, i una mica després va tornar a haver-n'hi. I una de les millors era precisament la Ichiyo Higuchi. Sí, realment, doncs, obres molt interessants i també és interessant també el que comentaves d'aquest canvi cultural tan profund que hi va haver també durant tota l'època del shogun i del govern samurai, diguéssim. Suposo que és una pregunta molt difícil i una mica, diguéssim, boirosa, però hi ha alguns elements que facin distintiva la literatura japonesa d'altres literatures? Home, això és el que sentiu vosaltres, no? Lectors catalans, o trobeu, heu de trobar, vosaltres, lectors catalans. Cada literatura té elements únics i elements universals. I vosaltres jutgeu quins són quins, no? Però hi ha una cosa que puc dir. Que
Quan parlo de les obres incloses en aquesta col·lecció, utilitzo el terme novel·les curtes. Però aquesta paraula, aquesta expressió, pot sonar-vos una mica estranya, perquè a l'Occident, una novel·la és, per definició, una obra llarga. Si és curta, és un conte. I un conte és una història moltes vegades divertida, graciosa, amb el final sorprenent, etc. No? Però, en canvi, una novel·la, la literatura japonesa té un gènere molt particular de novel·les curtes. Són curtes, però no són contes. Poden expressar un tema amb la mateixa profunditat que una novel·la pròpiament dita. Jo penso que és una mica semblant al que passa amb la poesia. Saps què és un haiku, oi? Sí. Haiku és un poema molt curt, un poema japonès tradicional molt curt, de 17 síl·labes. Normalment, els poemes occidentals són molt llargs, molt més llargs, almenys. Però els haikus, encara que són tan curts, són capaços d'expressar una cosa amb la mateixa profunditat que una poesia llarga. Jo crec que aquí hi ha una mena de similitud entre una novel·la curta i el haiku. La voluntat aquesta d'expressar molt en molt poc, no, diguéssim. Bé, d'aquesta col·lecció jo he estat l'únic traductor i sense novel·les curtes no hauria pogut traduir tants autors en tants volums, no? Sí, és clar. És una feinada traduir tantíssimes. Són moltes novel·les i també són estils bastant diferents. Parlant d'això, aquesta col·lecció té molts títols clàssics de la literatura japonesa i d'autors molt diversos, no? Alguns són més descriptius, més segurament poètics, com podria ser Natsume Soseki. D'altres són molt més directes, com Osamu Dazai. N'hi ha d'altres que són més intrigants, com Edogawa Rampo. Són autors, diguéssim, de, vaja, clàssics i de molta entitat, no? Ichiyo Higuchi, no? Quins plaers, però també mal de caps implica, no? Traduir autors tan, tan destacats. Sí. És que volia incloure en la sèrie no només la literatura seriosa, seriosa entre cometes, sinó també la literatura d'entreteniment, com dius tu, com el cas de les obres de Rampo, i la literatura infantil, que és el cas de Tren Nocturn de la Galàxia de Kenji Miyazawa, perquè la literatura està formada de diferents gèneres. Bé, és cert que 10 volums no són suficients per cobrir tot el camp, no? Sí. Però això era, més o menys, la nostra intenció. Bé, de plaers, traduir una obra és la lectura més intensa que hi ha de l'obra, perquè has d'anar buscant, has d'anar llegint paraula per paraula una obra, no? I què significa una paraula aquí i quines relacions té una paraula
amb les altres. Si es tracten de les obres tan importants com les que estan incloses en aquesta sèrie, poder llegir-les tan intensament és, evidentment, és un gran plaer. Però, per altra banda, és, aquesta lectura intensa és una experiència molt dura, perquè la llengua japonesa i la llengua catalana són dues llengües molt diferents. El japonès és molt diferent gramaticalment del català. L'estructura és totalment diferent i no hi ha una paraula equivalent ni una paraula equivalent entre les dues llengües. Aleshores, què faràs quan intentes traduir una obra japonesa al català? Tu agafes el contingut, l'idea de l'obra i desmuntar l'obra una vegada i tornes a construir una obra en català, però per comunicar als lectors el mateix contingut, la mateixa sensació que produeix l'obra original, i és com crear de nou l'obra, no? Això certament és una feina molt difícil. Bé, és un plaer també, no? Però és molt difícil. Sí. M'imagino que ha de ser realment molt i molt complicat. També, vaja, amb la literatura, tu comentes ara que hi ha això, no? Que fas una lectura molt profunda amb la qual has de desmuntar l'obra, no? Sovint ens passa que quan llegim, no? Per la nostra manera de ser, per la nostra biografia, per la nostra sensibilitat, etc., hi ha alguns llibres que tenen un impacte diferent que alguns altres en nosaltres. No? Ens vinculem a vegades o ens identifiquem d'una manera especial amb un llibre. Hi ha algun llibre d'aquesta col·lecció amb el qual t'hagi passat això? L'últim volum, L'home infrahumà, deu ser l'obra més impactant de la col·lecció, sobretot pels joves. Ho dic per la meva pròpia experiència. Quan era adolescent, vaig llegir aquesta obra. És que en aquella època, no sé ara si passa això, no? En aquella època, molts joves, molts adolescents amb consciència literària, diguem-ne, llegien aquesta obra de Dazai i tots arribaven a voler suïcidar-se. O sigui, aquesta obra descriu tan bé, tan exactament, tan profundament l'estat d'ànim, l'espíritu dels joves, dels adolescents, almenys, bé, exagero una mica, d'allò de suïcidar-se, però et fa pensar massa, potser massa seriosament, del sentit de la vida, com has de viure, etc. No? I com és un home, com és d'insignificant i menyspreable ets tu. O sigui, és una obra molt perillosa en aquest sentit.
I una altra obra que és que m'agrada més d'aquesta col·lecció és Història de Shunkin de Tanizaki. Potser, bé, tots els autors m'agraden, però potser el Tanizaki és l'autor, el meu autor preferit. Més que res pel seu japonès, la llengua japonesa que utilitza. Utilitza un japonès molt especial, molt seu. No podria mai ser un exemple per a escriure bé el japonès per un estudiant estranger, per exemple, no? És un japonès que només ell sap manejar. I amb aquest japonès va creant un ambient, un món peculiar, particular seu. Havia estat diferents vegades el candidat del Premi Nobel de Literatura i hauria estat més merescut del premi que no pas els altres dos autors japonesos. Però potser la immoralitat de la seva literatura va dificultar el premi, però és potser el meu escriptor favorit. Sí. La literatura de Tanizaki és una d'aquelles que et va com posant a dins, no? I no te n'adones i al cap d'una estona gairebé pots sentir el mateix que els seus personatges, almenys a mi em sí. va passar amb alguns dels seus llibres. Sí, són obres màgiques, sí. Sí. Suposo que la pregunta és obligada, no? Ara heu arribat a editar el desè volum ja de la col·lecció de literatura catalana amb l'editorial Lapislàtzuli. Vau dir que aquesta col·lecció tindria 10 volums, així que suposo que la pregunta és obligada. Teniu pensat continuar-la o afegir algun volum o es quedaria aquí en principi? Bé, es quedaria aquí. És difícil continuar. No, bé, soc bastant gran ja i no gaudeixo tampoc de plena salut i no tinc successor tampoc, no? Aleshores, crec que és un bon moment per acabar. Estic molt content que hagi pogut arribar fins al volum 10, com estava previst. Sí, home, és una molt bona col·lecció i de passada, doncs, a tots els lectors del blog que estigueu veient això, doncs vull animar-vos també, doncs, a passar per les llibreries i a demanar per aquesta col·lecció que estic segur que també, doncs, descobrireu molt sobre la literatura japonesa i sobre el Japó en general i són relats realment molt, molt i molt impactants i que, vaja, és una col·lecció que jo almenys n'he llegit uns quants, l'estic gaudint molt i molt i també animo a tothom, doncs, a descobrir-la, no? I també em sabia greu perquè jo quan vaig descobrir aquesta col·lecció de literatura japonesa en català em vaig adonar que amb els cercles d'aficionats de la cultura japonesa i del món del manga d'aquí a Catalunya, que n'hi ha molts i molts, aquesta col·lecció no era massa coneguda i era una cosa que em sabia greu i també volia aprofitar aquest moment, doncs, per donar-la a conèixer una mica i per animar-vos a descobrir-lo. Moltes gràcies. Sí, home, i tant, i tant. Ja per acabar, m'agradaria preguntar si tens algun projecte nou entre mans o si vols, si t'agradaria dir alguna cosa
que no s'hagi dit en aquesta entrevista o de la qual t'agradaria parlar, doncs el micròfon és teu. Bé, aviat sortirà un llibre autobiogràfic meu titulat provisionalment Petjades d'un japonès a Catalunya, per la mateixa editorial, la Napis Lazri. El subtítol en seria Catalunya i un japonès 30 anys més després. Ja saps que aquest llibre va ser el meu primer llibre en català i va tenir un petit èxit, va ser un petit best-seller. I bé, també jo he pensat que seria un bon moment per fer una mica un repàs de la meva vida relacionada amb Catalunya. Bé, estic molt agraït a tots els catalans que he conegut, tots els catalans que han fet possible que segueixi treballant amb els temes catalans fins ara. Molt bé, doncs, Otazawa, doncs, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Ha estat un gran plaer poder fer aquesta entrevista i vaja, estic segur que els lectors també la gaudirem molt. Ha estat una conversa interessantíssima de la qual crec que hem après molt tots, no? Doncs molt. Bé, doncs fins aquí l'entrevista del blog. Espero que l'hagueu gaudit tant com jo he gaudit gravant-la. Abans d'acabar, voldria donar un agraïment molt sincer a Otazawa per haver-nos concedit aquesta entrevista, que sincerament he gaudit molt la conversa i tot el moment també previ amb el que vam estar parlant abans i després de l'entrevista. Vull dir, realment vaig gaudir-la molt i he après moltíssim amb ell, i també donar les gràcies també a la gent de l'editorial Lapislàtzuli per donar-me aquesta oportunitat de gravar aquesta entrevista amb ells, perquè realment ha estat una cosa increïble. I també doncs, vull animar-vos a tothom doncs, a que doneu un cop d'ull a aquesta col·lecció de literatura japonesa en català i també doncs, que us animeu també a endinsar-vos en el món de la literatura i de la literatura japonesa si us apassiona tot el que és el món del manga, el món de la cultura japonesa, etc. Doncs no us perdeu aquesta col·lecció perquè us asseguro que val molt la pena i a més els llibres, com ja hem dit a l'entrevista, estan editats d'una manera preciosa. I bé, pels que hagueu vist aquesta entrevista i aquest vídeo i no coneguéssiu d'abans el que és el projecte del blog, us he explicat una mica. Hana Monogatari, anime, manga i cultura japonesa en català, és un blog de divulgació de la cultura japonesa, en català, òbviament, com indica el seu nom. Aleshores, aquest blog va néixer fa 3 anys amb la intenció de fer una divulgació una mica més profunda del que és la cultura japonesa en català, tractar temes que normalment no es tracten, qüestions històriques, qüestions a vegades de gènere també, etc. I també amb la voluntat de fer doncs, una crítica del món de l'anime i el manga més profunda de la que habitualment se sol fer anàlisis, marcar el món de l'anime dins del context cultural del moment, i llavors també doncs, tractar temes de divulgació una mica més profund relacionats amb el món de la cultura japonesa. És una cosa que fa molts certs sectors de la premsa del videojoc i d'altres medis, però que potser amb l'anime i especialment en català crec que no es feia i no era tan habitual i crec que feia molta falta. Aleshores, doncs, a l'enllaç del blog que tindreu a la caixa de la descripció hi trobareu doncs, molts articles, actualment n'hi ha més de 25 publicats en el moment en el qual es penjarà aquest vídeo. Per tant, teniu molt per triar i remenar si us agrada la cultura japonesa i vaja, espero que veure-us habitualment pel blog i això, sapigueu que és un blog escrit, el format són articles més o menys llargs. I també a la caixa de la descripció també us hi deixaré l'enllaç a la web de la col·lecció de la col·lecció de Lapislàtzuli de literatura japonesa en català. I també jo sempre animo molt a la gent a que doncs, compreu en els vostres llibreters de confiança. Per tant, doncs, a part de comprar-ho per la web, també recordeu que podeu donar llibre a les llibreries i demanar-li
encarregar-ho dels llibres aquests al vostre llibreter o llibretera de confiança. Dit això, espero que l'hagueu gaudit moltíssim, que us hagi agradat molt i ens veiem properament, ens llegim en els articles o ens veiem en una futura entrevista. Adeu, adeu!